Joan, capítol 5, versets 31 al 47. Jesús digué als jueus: Vosaltres heu enviat missatgers a Joan, i ell ha donat testimoni a favor de la veritat. No és que jo necessiti cap testimoni humà, només us ho dic perquè us pugueu salvar. Joan era la llàntia encesa i resplendent, i vosaltres us vau deixar entusiasmar un cert temps per la seva claror. Però jo encara tinc a favor meu un testimoni més gran que Joan. Són les obres que el Pare m'ha donat perquè jo les dugui a terme. Aquestes obres que jo faig sí que donen testimoni que el Pare m'ha enviat, i el Pare mateix que m'ha enviat continua donant testimoni a favor meu. Però vosaltres no heu escoltat mai la seva veu, ni heu contemplat el seu aspecte, i no deixeu que la seva paraula resti dins vostre, perquè no creieu en aquell que ell ha enviat. Vosaltres investigueu les Escriptures, perquè us penseu que gràcies a elles obtindreu vida eterna. Doncs les Escriptures també donen testimoni de mi. Però vosaltres no voleu venir a mi per tenir vida. La glòria no la rebo dels homes. Però vosaltres us conec i sé que no teniu dins vostre l'amor de Déu. Jo he vingut en nom del meu Pare i no em voleu acollir. En canvi, si un altre ve en nom propi, aquest sí que l'acollireu. Com podeu creure vosaltres que accepteu els honors els uns dels altres, però no cerqueu la glòria que ve del Déu únic?